La cursa El Corte Inglés torna a ser una cursa solidària. Aquest any, la cursa corre a favor de la Fundació d'Oncologia Infantil Enriqueta Villavecchia, una entitat que treballa per millorar la qualitat de vida dels nens i joves malalts i per ajudar a les seves famílies. Una fundació que des de fa 30 anys ha estat al costat de les famílies que tenen fills afectats per càncer i altres malalties greus en fase crònica, avançada o en el tram final de la vida. Treballa perquè els nens i joves afectats i les seves famílies tinguin la millor qualitat de vida en uns moments on tenir suport és clau. Atén les seves necessitats bàsiques, proporciona ajuda econòmica a les famílies més desfavorides i facilita allotjament a famílies desplaçades per la malaltia. A més, contribueix en la investigació contra el càncer amb la donació de beques de formació cada any. I a banda d'oferir les tan necessitades cures pal·liatives pediàtriques amb atenció mèdica i suport psicosocial en els moments més difícils, també organitza activitats d'oci i lleure per als nens i joves i les seves famílies. Aquestes activitats de lleure són fonamentals per fer més fàcil la vida i per gaudir de les estones d'alegria i entusiasme que tots els nens i joves es mereixen. El programa de lleure educatiu per a joves que han superat un càncer en la infantesa els acompanya en la recuperació de l'entorn social i l'autonomia personal. El compromís i el suport dels voluntaris a la Fundació Enriqueta Villavecchia ha estat vital des dels seus inicis. Els voluntaris participen en diversos àmbits, reben formació continuada i fan possible moltes estones de joc i diversió i de suport a les seves famílies. La Fundació Enriqueta Villavecchia és present en els 5 hospitals de referència en oncologia i hematologia infantil a Catalunya. La tasca de la Fundació és possible gràcies a la solidaritat de moltes persones, empreses i entitats. És una obligació per a mi estar cerca de la Fundació Enriqueta Villavecchia perquè crec que fa una labor absolutament necessària, moltes vegades oblidada, i tan grande i tan maravillosa des del meu punt de vista, que crec que hay que poner un granito d'arena. Aquest any, El Corte Inglés corre amb Enriqueta Villavecchia per estar amb els que corren a contrarrellotge. Ajuda'ns a córrer la cursa de la vida.